dels productes estrella que podem fabricar a casa amb una mica d'aigua és el cafè. L'estat espanyol és el sisè país del món que més en consumeix i també en produeix, com el Bages, on una família fabrica des dels anys 40 cafès ecològics. Sergi Lladó, company de Canal Taronja Central, bona tarda. Explica'ns, ells reben el cafè de fora i el torren. Com s'asseguren que sigui ecològic? Doncs ho fan en un laboratori com el que ens trobem, Pere, molt bona tarda, i el que fan és una cata final, que si et sembla podrem fer cates de cafè, Eric, molt bona tarda. I és que tenim aquí, dèiem ara, que teniu cafè d'arreu del món, no? Des d'on en porteu? Portem el cafè de tot el món, entre el Tròpic de Càncer i el Tròpic de Capricorn. Aquí, a Sant Salvador de Guardiola. I aquí tenim grans de cafè, en aquest cas, aquests són d'Honduras, no? I aquests de Vietnam. De Vietnam. La diferència i com assegurem que siguin ecològics i sostenibles? Cada país té una mica les seves diferències. El tema ecològic, nosaltres el que fem és comprar cafès certificats que ens garantitzen que tot el procés que han tingut en origen és ecològic i segueix tots els protocols que ha de seguir. Uh-huh. Per tant, si et sembla, fem la cata aquesta que havíem promès. Com ho hauríem de fer, això? Aquí el que tenim són dos cafès, Honduras i Vietnam, com has dit, un aràbica i un robusta, que són els dos tipus de cafès més grans que hi ha al món. Uns més afruitats i més bons, i uns més durs, més potents, més amargs. I els provem. Com es prova? Agafem el cafè que hem infusionat primer, l'agafem i... I com saps si és de qualitat o no? L'has de tastar i tenir molta experiència amb el cafè, per saber si és bo o és dolent. Té un bon gust, no? El gust, sí. En aquest cas, seria diferent dels dos. Sí, perquè has provat un cafè aràbica, que no estem acostumats, potser són aquests cafès més bons, més dolços, més cítrics, i l'estar aquí infusionat també és més suau i més agradable. Porteu molts anys, Eric. L'Eric, en aquest cas, Eric Gràcies, és la tercera generació de la família Serra que, escolta, Joan, veu començar... L'any 40, no? L'any 40 va començar amb el pare. Amb el Mestres Torradors, com va aquest negoci aquí al Bages? Bé, bueno, anem tirant, ens hem defensant, dintre el que les dificultats i tot, però bé, no ens podem queixar. Què fan els torradors de cafè? Pues, ho diu la seva paraula, torrar el cafè. Torrar el cafè. Però torrar el cafè no és torrar el cafè així per torrar, sinó que és tot un art. Cada cafè té unes característiques diferents, mm-hmm. I per extreure les millors qualitats i les millors característiques d'aquests cafès, els hem de donar uns punts de torrat finals, amb una lentitud, amb més rapidesa, amb més foc, amb menys foc. I és per això que nosaltres aquí a casa torrem tots els nostres cafès per separat. Mm-hmm. És a dir, a cada cafè no barregem per fer la barreja final dels nostres productes, sinó que els torrem per separat per treure les màximes qualitats i les màximes potencialitats de cada gra i de cada característica. I sempre voleu que surti un cafè que en diem, Joan, tassa 10. Jo vull que em faiguis un cafè, allò, 10 no, 100. Un cafè tassa 10, què implica? Tres cosetes molt greus. Mira, bàsicament implica un bon cafè, un bon equipament i també implica una molt bona formació i preparació de la persona que elaborarà aquesta tassa de cafè. La persona que l'atén, que sigui també amable, no, amb el client. Que sigui amable, que sigui simpàtic. Fem aquest cafè, Joan, sí? Demostra'm aquest art de fer cafès i si et sembla, Albert, què tal? L'Albert és de l'Hostal Soler de Sant Joan de Vilatorrada, que us distribueixen cafè des dels anys... Fa 25-30 anys ben bé que ens ho distribueixen. Ja, de fet, nosaltres som tercera generació, la meva dona i jo, i ja fa molt temps amb el meu sogre ja ho portaven els cafès. I a tu t'han format, per servir bé el cafè. I què implica fer un bon cafè? M'heu dit no sé què d'un ratolí? La cua de ratolí. De fet, és com jo, per exemple, quan estic al meu negoci, miro com surt el cafè. Ara veureu com surt, vale? Fa bombolles, fa gotes, això no és cua de ratolí. Sí. Passes per la màquina i veus que surt així el cafè i això no és un cafè 10. Aquest no seria un cafè 10. Sí, Joan, com... Aquesta és la cua de ratolí, eh? Ara sí. Aquesta sí, eh? Ha començat a gotejar, que és el que ha de fer. Fer la primera preinfusió, primera extracció, i després que ens sortissis. Ara en farem un, que veureu... Com que ens queden 30 segons, Joan, si et sembla, fes-me un bon cafè. Hem vist aquesta cua de ratolí, que és la que quan anem a un bar o a un restaurant, quan ens serveixin un cafè, ens hem de fixar que surti aquesta cueta de ratolí quan ens fan el cafè, per saber que és un cafè de qualitat. Doncs jo... Amb la sortida, sí. Veurem que la sortida és completament diferent i al mateix temps veurem que no ens farà crema ni ens farà res, perquè veieu que baixa bum-bum, estarem molt poca estona fent la cocció d'aquest cafè, estarem menys del 20-25 segons que necessitem per fer 30 mil·lilitres, i aquí hem fet una crema que té molt aire, que s'ho sentirà de seguida i que no té punt de comparació. Doncs amb aquesta imatge ens quedem. Moltíssimes gràcies a tots. Cafès solidaris, sostenibles i ecològics a la comarca del Bages. Salut, Sergi.